Tenim nou projecte i es diu Generacionals. El nom ho diu tot. Unirem diferents generacions a través de la seva passió per la natura. Un punt de trobada en diferents institucions de recerca del país entre científics veterans i joves experts, entre alumnes de batxillerat i, en definitiva, persones de totes les edats, obert a tothom a través de les xarxes socials. Per conversar sobre ciència i natura, sobre com ha evolucionat la recerca al llarg de gairebé mig segle, quins reptes s'han superat i què ens depara el futur. Seran un total de 6 trobades intergeneracionals en què parlarem d'ocells i sons de la natura, de gestió d'espais naturals i canvi climàtic, de boscos i espècies exòtiques, d'oceanografia i microbiologia marina, de botànica, líquens i ciència ciutadana i d'insectes i taxonomia. I tot plegat gràcies al suport de la Fundació Catalana per a la Recerca i la Innovació. Nosaltres estem molt engrescats amb el projecte i tenim moltes ganes de començar. No t'ho perdis i segueix-nos oxigenats en aquest viatge en el temps.